Durant el confinament, este comerç està al peu del canó, perquè els productes que venem són de primera necessitat, respectant totes les mesures de seguretat pertinents per el bé de tots, tant per als clients com per a nosaltres com als treballadors. Donem les gràcies als nostres clients per haver confiat en nosaltres. Com sabeu, tenim pa de tot tipus, a més coques salades, dolces, bolleria artesanal i pastes típiques de Castalla. El nostre horari és de dilluns a divendres de 7 a 1 i mitja i de 5 a 7 i mitja de vesprada i dissabtes de 7 a 1 i mitja. Tornem ara més que mai a fer poble. Compra a Castalla.